De jove, el cos ets tu. De vell, se'n va, s'allunya. Esdevé un company capritxós, de vegades amic, d'altres adversari, amb una voluntat pròpia, que discuteix la teva voluntat. El cos t'obeeix menys cada vegada, o mana més, si es vol. Viatgeu tots dos junts, el cos i tu, però no faríeu ben bé el mateix a cada lloc, com aquelles parelles que duen tants anys de casats que semblen un de sol, vistos de lluny. I no, són dos.